15 dies després d'haver deixat el seu escó al Parlament, Josep Juan Cardona ha estat cridat de nou pel magistrat del cas Escada. També han declarat avui 8 testimonis, entre ells el batlle de Manacor. L'exgerent del CDIP va dir als fiscals que Antoni Pastori va recomanar una persona perquè fes un informe sobre perles que ara està sota sospita. L'exdiputat Josep Joan Cardona, sobre qui pesa una fiança civil de 3 milions d'euros pel cas Escala, ha hagut de tornar al Tribunal Superior per donar més explicacions al magistrat instructor de la causa. L'exgerent del CDIP, Antoni Ordines, va adjudicar presumptament multitud de contractes a canvi de comissions al dissenyador de Binissalem, Joan Rosselló, també imputat. Segons Cardona, en assabentar-se del favoritisme per les crítiques d'altres empresaris, va telefonar a Ordines i li va dir que el tracte de favor amb el dissenyador no s'hauria de repetir. Fora del tribunal, l'expopular ha evitat parlar de la declaració. Ja saben vostès que no faig declaracions, per tant, i no he canviat, per dir això, que deixi de ser diputat, eh? Per tant, no faré... Sí, sí, però he contestat les preguntes de jutge i punto. Jo, bé, gràcies a Déu. Però ja els hi dic, res més d'això. Moltes de gràcies. Antoni Pastor també ha declarat com a testimoni. En una de les seves confessions, Antoni Ordines va dir que el batlle de Manacor li havia recomanat Pere Beny, aleshores directiu de Perles Orquídea, per redactar un dels informes investigats per la Fiscalia. Pastor ha reconegut que coneix Beny, però ha negat que el recomanés a ningú. Jo no he recomanat a ningú, i no tenc per què mai error. Recomanar una persona no crec que sigui aquest tipus de delita. Si ho hagués fet, no tindria cap problema en dir-ho, però jo no ho he fet. Avui també han declarat 7 testimonis més, entre ells un empresari del calçat i el propietari d'un bar de Lloseta. A principi de legislatura, el govern va detectar un forat de més de 26.000 euros sense justificar al Centre de Desenvolupament Econòmic a Inca. Va ser el començament del cas Escala. Al setembre de 2008, la policia va posar a disposició del jutge l'exgerent del Consorci, Antoni Ordines, la seva parella i proveïdora del CDIP, Isabel Rosselló, l'exregidor del PP de Lloseta, Felip Ferrer, i l'exdirector general de Promoció Industrial, Cordian. La Fiscalia sosté que mitjançant una xarxa de societats es varen desviar 5 milions d'euros del Consorci per un viatge de promoció de productes de Balears a la Xina. Quan Josep Joan Cardona era conseller de Comerç, es varen facturar 1.600.000 euros. La delegació va viatjar en primera classe i es va allotjar en hotels de luxe. Els investigadors consideren que no es varen aconseguir beneficis per a la indústria balear. També sospiten que l'exconseller Cardona va ordenar pagar propaganda del PP en dobbers públics. L'exconseller va avalar una fiança de responsabilitat civil de 3 milions d'euros davant el Tribunal Superior de Justícia. El magistrat que du el cas veu indicis que Cardona va ordenar al Centre de Desenvolupament Econòmic projectes sense sentit per cobrar comissions.